Benvinguts a l'auditori. L'espectacle és a punt de començar. Recordeu que no es poden fer fotos en flash. I sobretot, no us descuideu de silenciar els telèfons mòbils. Quina cosa, això dels mòbils, oi? Què ho diria, que en aquest aparell hi caben tantes coses? Com una calculadora, Un despertador, una càmera de fotos, una càmera de vídeo, una màquina d'escriure, un reproductor de música, un bloc de notes, una estació meteorològica. una brúixola. Déu-n'hi-do! Aquest aparell fa de tot. I pensar que tot està basat en uns i zeros? Uns i zeros. Sí, es veu que el llenguatge d'aquestes bestioles és el codi binari. Amb uns i zeros passes tota la informació, ocupi pocs megas o molts teres. Megas i teres. Sí, home, amb uns i zeros crees arxius que pesen més o menys i que es poden enviar a un altre usuari per la xarxa 3G o 4G, o fent servir wifi, o per Bluetooth. Però quines paraulotes que dius. I un dia t'adones que fa servir el mòbil hores i hores. Has de vigilar que no se t'acabi la bateria. I les dades! I en certs llocs, per no molestar, l'has de posar en mode avió o en vibració. Benvinguts al món digital. Benvinguts al món digital. És ben estrany, el món digital. És un món que no pots tocar, però que t'arriba per altres sentits. I així, des de casa o des de qualsevol lloc amb connexió a internet, pots viure un munt d'experiències diferents tan sols fent clic. Crea un avatar i converteix-te en un lleó. O potser un tortuga, xerra i fes amics de Marroc o del Japó. I juga, sí! Aprèn a fer cuscús. Aprèn anglès o rus. Trepitja la lluna. Què vols dir? Que pots fer veure que ets una altra persona? Per exemple, Aleshores podria ser que estiguis xerrant amb algú que no sigui qui diu que és? podria ser. Quina por, no? Ja, és que en el món digital les coses són com en la vida real. Fan gràcia o fan por en funció de com les facis servir.